Molt bé, arrenquem doncs, si us sembla, benvingudes i benvinguts en aquesta roda de premsa de presentació del programa de celebració del 25è aniversari de l'Auditori. Voldria d'entrada agrair que avui m'acompanyin el regidor de Cultura i Indústries Creatives, Xavier Mercè, i el director general de Promoció Cultural i Biblioteques, Josep Vives. Voldria també fer un agraïment especial als patrocinadors que han fet possible, ens han ajudat a fer possible que avui us presentem aquest programa, Coca-Cola, Estrella Damm i Nadal, i evidentment a tots els media partners, molts d'ells avui aquí representats, que també heu format part d'aquest viatge. L'Auditori celebra el seu 25è aniversari amb un mes de març de programació intensiva que reflexa la diversitat de músiques que abraça aquesta gran institució. Amb 25 anys d'història, podem dir que l'Auditori és la principal institució musical pública del país, i que és tot un projecte de referència internacional amb les millors condicions per a defensar la vida de la musical de la ciutat en el futur. La creació de l'Auditori, ara fa 25 anys, a més d'una transformació urbanística de primer ordre, va suposar també tota una revolució cultural per a un districte en construcció. De sobte, totes les mirades del món musical europeu es dirigien cap a nosaltres. Barcelona feia una aposta amb l'Auditori i amb el TNC per d'alguna manera generar una revolució cultural, un canvi cultural en tot un districte, el 22 arroba, que havia d'esdevenir un pol d'innovació i de creació. Alhora, va suposar també un canvi de paradigma, mirallats per una banda en models d'èxit com el de la Ciutat de la Música i conscients de les necessitats de desenvolupament artístic i de creixement de l'orquestra, es va decidir crear la primera gran sala simfònica de la ciutat. Un projecte que, a més, havia de donar resposta a tot un sector que bullia atomitzat en diferents racons de la ciutat, un sector musical que tenia necessitats de creixement i al qual també calia, com deia, donar resposta. D'alguna manera, es decideix impulsar el projecte i tot això en un context, cal entendre, en un context olímpic, on Barcelona tenia una necessitat també de reivindicar-se com a gran capital europea. Per això es decideix crear en una mateixa illa, bàsicament en dues illes, de fet, la primera gran ciutat per a la música, una mateixa illa que havien de conviure l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya, la Banda Municipal de Barcelona, el Museu de la Música, l'ESMUC, i, a més, oferir quatre sales de concert de les 200 a les 2.200 localitats. Actualment l'Auditori és tot un referent europeu en la creació de projectes educatius, en garantir l'accés a tota la ciutadania, independentment del seu origen o condició, i en la promoció de la creació artística amb aliances estratègiques amb les principals institucions internacionals dedicades en aquest àmbit. Són més de 500 concerts els que ofereix l'Auditori en cada temporada i això fa d'aquest equipament, la magnitud d'aquest equipament, de fet, ens fa només equiparables o assimilables a alguns altres grans equipaments europeus. Hem d'anar a ciutats com Viena, París, Londres, Berlín, Amsterdam, per trobar-ne algunes. Després de 14.000 concerts i gairebé 11 milions d'assistents, crec que és especialment rellevant el fet que l'Auditori, o diguéssim, la llavor fundacional de l'Auditori, segueix estant el gran simfonisme. És per això que en el programa que avui us presentem hem fet un esforç especial, hem fet èmfasi en grans produccions simfòniques, majoritàriament amb els nostres instruments propis, capitanejats pels seus titulars, el mestre Morló i el mestre Vilaplana, però no només, també de la mà d'Ibercàmera arribaran dues batutes molt significades del nostre circuit, com són Teodor Currencis i Adam Fischer, al capdavant de dues propostes també molt atractives. Però no hem d'oblidar que l'Auditori, des dels seus inicis, és un projecte que continua creant vincles amb tota la ciutadania. I per això la programació que trobareu en aquesta celebració és una programació molt diversa, amb perfils d'artistes de tot tipus i de tot el teixit, tant local com internacional, amb propostes que van des del jazz i la música moderna a la cambra, l'antiga, l'electrònica, concerts familiars o fins i tot propostes que s'allunyen del cànon i de la tradició d'Occident. Des de l'excel·lència artística, i això crec que és important destacar-ho, i el seu compromís social, l'Auditori és també l'epicentre de la creació musical en aquesta ciutat, en aquest país nostre. I per aquest motiu, i tenint això en compte, hem volgut oferir una fotografia coral de quins són aquests, o alguns, una mostra d'aquests artífecs que garanteixen el futur dels nostres repertoris i, per tant, als quals volem donar tot el protagonisme. A més, crec que és una mostra de la bona salut
del nostre sector. En aquest cas estem parlant de quatre encàrrecs i quatre estrenes que realitzaran autors tan diversos i tan interessants com Oriol Saladrigues, Josep Maria Guix, Albert Guinovart i Raquel García Tomàs. I aprofitant, a més, un dels reptes de la institució, aquest repte d'acostar la música a un públic cada vegada més ampli, hem decidit, en motiu d'aquest aniversari, impulsar un nou projecte, un nou festival que hem anomenat Subsònic, de caràcter multidisciplinar, i que posa la música, per tant, en diàleg amb altres disciplines, explorant la creació, tot això sempre més enllà de l'electrònica, és a dir, la música electrònica com a vehicle i els serveis tècnics, o diguéssim, els dispositius tècnics més avançats, al servei de cinc propostes on conflueixen diferents disciplines amb un mateix objectiu artístic. En aquest festival podrem trobar propostes tan diverses com, per exemple, l'ensemble de música medieval Solazzo, el duo de música electrònica Vino, el col·lectiu d'artistes visuals Cube, conjunts de música de nova creació com Frames Percussion, Crossing Lines, però també d'internacionals com l'ensemble Contrechamp o Vocal Synergy. També tindrem Malpelo, la companyia de dansa, o tindrem fins i tot el conjunt de música vocal Cantoria o l'escultor i performer Olivier de Sagazin. I a més ens fa especial il·lusió que inaugurarem amb una proposta que l'oferim a Barcelona per segona vegada a la història, ara miro aquí perquè tinc el David, que em sembla que va participar en la primera, que és Music for 18 Musicians, de Steve Reich. La primera vegada que es va oferir va ser el 2011 aquí mateix a l'Auditori, per tant l'oferirem per segona vegada com a concert inaugural, com a espectacle inaugural d'aquest festival Subsònic. Ara, si us sembla, passo la paraula a Josep Vives, director de Promoció Cultural i Patrimoni. I biblioteques. Va molt bé, gràcies Robert. Bon dia a tothom, bon dia regidor. Bon dia a tothom i gràcies per acompanyar-nos per commemorar els primers 25 anys de la que avui és la Casa Gran de la Música Concertant a Catalunya. Serà molt difícil, i suposo que ens irem repetint, serà molt difícil evitar el context, però realment és necessari perquè l'auditori és fruit d'aquest somni o d'aquest somni postolímpic. El 1999, de fet, va ser un any molt important per Catalunya i per la ciutat de Barcelona en l'àmbit musical. El destí va voler que aquell mateix any s'estrenés aquest equipament, concretament la sala gran de l'Auditori, i que mesos més tard ho haguéssiu reconstruït, tornés a la normalitat al seu edifici de la Rambla. Crec recordar també que era el mateix any que el Palau de la Música va presentar el seu projecte d'ampliació i de reforma. El projecte de l'Auditori forma part d'aquest somni olímpic del 92 i de la voluntat de transformació de Barcelona, també en allò que feia referència a les polítiques culturals. Només feia 2 anys, el 97, que s'havia inaugurat oficialment un altre equipament emblemàtic i que està aquí de veí, el Teatre Nacional de Catalunya. L'Auditori marcava també un punt d'inflexió en la tradició de la ciutat, ja que seria la primera gran sala de música d'iniciativa pública i no privada, com ho havien estat històricament el Palau o el Liceu. Ara ens resulta sorprenent llegir els dubtes que suscitava el projecte, per exemple, com serà l'acústica, sonarà bé, serem capaços de portar o atreure batutes internacionals, hi haurà prou públic, ara que doblem el nombre de butaques disponibles a la ciutat, 25 anys després tenim les respostes. Fins i tot l'Alicia de la Rocha, que com sabeu fou la solista en el concert inaugural, tenia els seus dubtes i deia, no sé com serà això de l'Auditori, els joves s'adaptaran sense problemes, però els de la meva generació em temo que ens costarà una miqueta més, perquè tota la vida hem anat al Palau, mentre que l'Auditori es troba als afores de la ciutat. Realment, urbanísticament, crec que tant el projecte de l'Auditori com el del Liceu, el del Teatre Nacional, també han cosit en aquest sentit tots aquests barris diferents de la ciutat que tradicionalment semblava que eren als afores. 25 anys més tard podem constatar i agrair a les persones i institucions que van decidir, i no sense dificultats, tirant endavant el projecte.
25 anys ja donen per fer història i no hi ha dubte que les diferents direccions de l'auditori i de l'orquestra han aconseguit situar aquesta casa com un dels punts de referència musical del sud d'Europa. El Palau, el Liceu, l'Auditori són actualment els tres equipaments d'àmbit nacional que han posicionat o que posicionen el nostre país i els nostres músics en el context musical internacional. Però l'Auditori no és només una sala de concerts, és també la seu de l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya, l'ara OBC, formació que amb un senzill canvi d'ordre a les seves sigles, allò de la OCB a la OBC, es consolidava ja també com a orquestra nacional del país. Les possibilitats de l'edifici van fer veure també que era possible acollir la futura Escola Superior de Música, l'ESMUC, i en paraules del mateix Moneo, l'arquitecte de l'edifici, deia que ens vinguin els estudiants de música a l'auditori és el millor que ens pot passar. Donaran vida en aquest edifici, donaran la vida que necessita aquest edifici. Anys més tard, el 2007, s'instal·len també les col·leccions del Museu de la Música i el 2008 doncs, el Centre de Robert Gerhard per a l'estudi i divulgació del patrimoni musical català. Arribar fins aquí no ha estat gens fàcil. Ho saben els antics responsables de les polítiques culturals de la ciutat i del país, però crec que és de justícia agrair-los l'empenta i la valentia de tirar endavant els acords institucionals que foren necessaris entre la Generalitat, sobretot entre la Generalitat i l'Ajuntament, i el Ministeri de Cultura en el que feia el finançament de l'edifici. L'auditori actual és una peça fonamental en el sistema públic dels equipaments escènico-musicals de Catalunya. A l'actual legislatura i fruit de la determinació del govern de la Generalitat de situar les polítiques culturals al capdamunt de les necessitats del país, el Departament de Cultura ha augmentat significativament la seva aportació econòmica a aquesta institució. El missatge era molt clar. Els equipaments culturals nacionals com l'Auditori necessitaven disposar dels recursos econòmics necessaris per tal de garantir els objectius pels quals van ser creats. L'augment de recursos econòmics a la cultura fins a l'1,5% del pressupost de la Generalitat ha permès anar incrementant el 2022 un 17% l'aportació de la Generalitat i el 23 un 9,5% l'aportació. Els pressupostos de la Generalitat pel 2024, amb el llindar d'assolir l'1,7% del pressupost total de la Generalitat, del pressupost de la Generalitat destinat a cultura, ens permetrà continuar aquest camí de reforçar econòmicament l'auditori. L'increment pressupostari ha permès no només reforçar l'activitat diària de l'auditori, sinó que també hem treballat amb el seu equip per consolidar el programa de gires, de concerts, de l'orquestra per tot el territori i actua i de fet ara estem estudiant conjuntament com arribar encara a més ciutats en diferents formats. S'assegura també els projectes que es duen a terme des del Centre Robert Gerhard, com per exemple l'exposició que es va fer fa poc en commemoració del naixement de Felip Pedrell i que per exemple va poder girar també, desplaçar-se fins a Tortosa i ampliar, i això és molt important, ampliar tota Catalunya les activitats del programa Apropa Cultura, que com sabeu és actualment un dels projectes d'inclusió cultural més potents que tenim al país i que precisament va néixer en aquesta casa, a l'Auditori. També s'ha assegurat la viabilitat econòmica de la Bienal de Quartets de Barcelona i s'han pogut començar a començar inversions en la millora de l'edifici. Per acabar, des del Departament de Cultura no tenim més que paraules d'agraïment per la feina feta pels diferents equips de gestió i artístics de l'Auditori, per la seva voluntat d'exercir d'equipament nacional i complicitat amb la resta d'auditoris del país, per la seva tasca de recuperació i difusió del patrimoni musical català, però també per visibilitzar els nostres artistes i creadors i creadores contemporanis. També cal destacar les accions de l'Auditori en tot allò que fa referència a un projecte de futur cabdal, que és la mediació artística, i que permet oferir una programació escolar òptima, concerts en família i la seva sensibilitat social liderant el projecte Apropa Cultura. Felicitacions, doncs, i agraïment per aquests 25 anys als equips artístics i tècnics de l'Auditori de l'Orquestra, personal de gestió i administració, els equips de sala i de manteniment, per haver fet realitzat aquest somni del 92, que inaugurem el 90, del 92, que inaugurem el 99, i donar-nos
gràcies també a l'oportunitat d'emocionar-nos cada setmana amb la música. Així que moltes gràcies a tothom i felicitacions. Gràcies. Ara passem la paraula a Xavier Mercè, regidor de Cultura i Indústries Creatives. Gràcies. M'heu deixat poca cosa per dir, la veritat, però... Gràcies. Tres anys abans dels Jocs Olímpics, Barcelona va tindre, 3-4 anys, va tindre l'extraordinària fortuna i l'acert de crear una cosa que es deia Olimpiada Cultural, un conglomerat d'activitats que se li va encarregar al Pep Subirós en el seu moment i que va significar no únicament una programació, vaja, que molt recordem amb una especial, alegria perquè va ser realment molt impactant, però sobretot va posar en el mapa de la ciutat un debat sobre la necessitat que aquesta reconversió que la ciutat tenia en matèria urbanística i al voltant, òbviament, dels equipaments esportius que, sobre els quals gravitaven els Jocs Olímpics, calia també construir o elaborar tot un constructe cultural d'una certa potència que ens donés personalitat i ens permetés reeixir com a ciutat. D'aquí sorgeixen el que avui en dia anomenem equipaments olímpics, però en tot cas va ser una llarga successió d'equipaments que passen des de l'art contemporani fins a la música. En alguns casos, amb algun accident sobrevingut, com l'incendi del Liceu, per exemple, però que aglutinen una enorme complicitat entre institucions. A vegades, fins i tot avui en dia, difícil d'entendre, atesos els diferencials de colors polítics, però es van entendre i van elaborar un mapa d'equipaments que avui en dia li dona a Barcelona una capacitat, diguem, cultural realment notable. És cert que aquesta transformació no es va fer sense algunes coses que avui en dia ens semblen encara paradoxals. Una es pregunta per quina raó el Nacional i l'Auditori no estan de cara i estan d'esquena, per entendre'ns, no? O per quina raó no hi ha una gran plaça al mig que aglutina aquest potencial que els dos tenen amb elements tan absolutament complementaris com són la música i les arts escèniques. Però bé, dites aquestes consideracions que avui en dia són quasi bé anecdòtiques, i que ja buscarem les solucions que convingui per mirar d'anar-ho millorant. El cert és que es va construir a la ciutat un conglomerat d'equipaments que ara estem celebrant els seus 25-30 aniversaris i que ens donen una capacitat d'aportació cultural realment notable. És cert que l'Auditori, quan va néixer amb moltes preguntes. Una és, Barcelona pot tindre tres grans espais dedicats a la música, és a dir, Palau, Liceu i Auditori. És cert que es va preguntar molta gent si hi havia o no hi hauria públic suficient. I és cert també que va haver un gran debat sobre com l'Auditori havia d'afrontar les relacions amb els sectors privats de la música. I, de fet, els projectes inicials posaven especial cura a mirar d'elaborar aquest tipus de relacions. En aquest cas, hi ha un petit recordatori, que no l'ha fet ningú, m'agradaria fer-lo en els que han estat directors. Primer, Miquel Lumbierres, l'enyoradíssim Miquel Lumbierres, el Joan Uller, l'Oriol Pérez Treviño, el Joaquim Garrigosa i ara el Robert Brufau. Tots ells crec que han mantingut un doble joc molt interessant, un triple joc. El primer és, evidentment, desenvolupar la programació de música clàssica, perdre-li la por en aquest mite de que la música clàssica crea una distància, una barrera psicològica amb la gent. Després faré referència a alguna experiència que demostra tot el contrari. Jo crec que la dansa i la música clàssica, si tenen alguna virtut, justament, és una capacitat d'aproximació i de contacte amb la gent absolutament extraordinària i que a vegades no som capaços de perdre-li la por en aquestes barreres psicològiques. En segon lloc, mantindre un espai de relació amb el sector privat realment clar, que permeti que moltes programacions, no fetes directament des de l'Auditori, siguin i trobin aquí la seva casa, no només amb músiques clàssiques, sinó també amb músiques modernes. I en tercer lloc, un compromís enorme amb perdre-li la por en això que deien a la creació de públics, fent programes educatius absolutament emblemàtics. En aquests moments jo diria que l'Auditori és un exemple claríssim d'una institució pública que ha col·locat els programes educatius en el seu ADN bàsic. Més de 10.000 persones hi passen, teniu programes infantils de tot tipus, programes per gent gran. Heu estat la casa, es deia abans, on neix i es desenvolupa un projecte com a Propa Cultura, que en aquests moments, molt més enllà de l'Auditori, esdevé la principal peça d'aquest país d'aproximació, d'accessibilitat a la cultura per gent amb diversos tipus de vulnerabilitat. Per tant, jo diria que un conjunt d'elements altament emblemàtics. És cert que el projecte neix amb tres o quatre elements aquí dintre que van arribant a poc a poc.
l'ESMUC per un costat, el Museu de la Música, que et diga uns anys més en arribar. Ara està arribant, per més que ja s'hagi, i voldríem incorporar la banda perquè s'incorpori en el funcionament normalitzat de l'auditori. Per tant, aquesta Casa de la Música, que no només aglutina una capacitat enorme i creixent de congregar públics, educar públics i fer-los sentir prop de la música, sinó a més ser la casa d'institucions i de formacions que tenen totes elles una matriu pública i que representen el que la ciutat aporta a la seva estabilitat musical de manera, diguem, municipal o concertada, en el cas de la OBC. Crec que tot plegat configura un espai que podríem dir que ja col·loca l'auditori com una peça de referència internacional. És evident que seria un dels principals centres de referència musical al sud d'Europa, però jo diria que a poc que consolidem, que ja ho està, el que estem fent, és una casa condemnada a ser, dic condemnada en el millor sentit de la paraula, a ser un referent internacional a un país que no té en les seves tradicions bàsiques la música clàssica com un element central. Dissortadament, és un tema que ens toca treballar molt, ens toca treballar més, però jo crec que Barcelona té les millors condicions per fer-ho. Hi ha dos projectes que també, dos o tres, que jo voldria fer referència perquè l'auditori juga un paper important i significa trencar les fronteres del seu propi espai. Per un costat, el que està passant o el que estem fent a les festes de la Mercè, fent una programació en barris de la ciutat, la programació de música clàssica al barri de Nou Barris o de Nou Barris de la Mercè, que ja és una tradició, crec que en aquests moments és un exemple claríssim de com la música no té fronteres personals, que és un problema que cal perdre-li aquesta por. És extraordinari veure com més de 1.000 persones escolten reverencialment els concerts musicals que fem cada any a Nou Barris. Òbviament el programa de Barcelona Obertura, no només pels concerts que fan en els seus propis centres, sinó sobretot, i és rellevant, per la programació estesa al territori, que també aproxima de manera, jo crec que molt interessant, no únicament a la gent música clàssica, sinó també a autors nous i novells i molta autoria local, i tot el tema dels concerts de la platja, que també penso que és un tercer element que trenca aquests murs que a vegades ens costen de separar amb el que és les cultures cultes, valgui, si em permeteu, l'absurda redundància. Gràcies. Xavier, jo voldria mencionar-vos també un parell de moments importants d'aquesta celebració d'aquest mes de març. Són el 9 de març, on farem una jornada de portes obertes de la sala 1, la sala sinfònica, oberta a tota la ciutadania, amb un dels tasts d'orquestra, en aquest cas oferint la quarta sinfonia de Brahms, dirigida per Ludovic Morlot. Sabeu que el tast d'orquestra és un projecte que hem iniciat enguany per obrir la música sinfònica o apropar la música sinfònica a tots els públics i que consisteix en una posada en escena teatral amb poca significació, parteix més del text, i una part actoral prèvia a l'obra per generar, d'alguna manera, de forma creativa, portes d'entrada i donar eines per al públic, per al que passarà seguidament. Funciona molt bé, estem molt contents de la iniciativa i aquesta, com deia, serà oberta a tota la ciutadania. Seguidament, després d'això, oferirem un concert gratuït a la Llanterna, per tant, a l'exterior, en aquest cas a càrrec del grup Killing Cactus, format per Nau Albet i Adrià González. I l'altra data important és el 22 de març. El 22 de març és pròpiament la data d'aquest aniversari, és un divendres, i en aquest cas oferirem un concert gairebé, diria jo, en format de gala. És un concert que heu pogut veure al programa. Dic de gala perquè té un doble solista, fem un esforç extra i serà potser més festiu, si cabe, amb una primera obra que m'ha encarregat amb motiu d'això a Josep Maria Guix, que ho ha escrit especialment dedicada a la seva filla, Songs for Julia, que cantarà una brillant soprano irlandesa que s'anomena Anna Devin. Hem pogut sentir-la a l'auditori prèviament, ara no m'allargaré. Per aquells que tingueu curiositat us diré qui és. Després escoltarem la setena de Sibelius i seguidament acabarem amb el segon concert, perdoneu, per a piano de Brahms, en aquest cas interpretat també per un artista ben conegut a casa nostra, no per això menys rellevant, com és Denis Kozukin. Aquesta mateixa jornada, a més, també oferirem un segon concert, també altra vegada gratuït i a l'aire lliure. Aquest sí que és gratuït, perdoneu, el del 22 de març, no ens confonguem, no ho és.
a la llanterna i en aquest cas també per a piano i acabarem, suposo, amb una mica d'electrònica a càrrec del pianista resident a casa nostra, que és Francesco Tristano, ben conegut també per molts i pel públic sonar i el públic més de modernes de la ciutat. Voldria mencionar també que aquestes dues jornades, els dos caps de setmana que impacten, tindrem portes obertes al Museu de la Música, per tant també entrada gratuïta per a tothom, i aprofito que tenim a Jordi Alomar aquí també per mencionar-vos i que ens expliqui una mica que una de les activitats importants amb motiu d'aquest aniversari és una exposició que parlarà i ens desgranarà una mica tot el que hem anat d'alguna manera de forma transversal transmetent aquí o intentant fer una mica d'història i donant-nos, ens pots donar una mica de detalls de com funcionarà i què és el que tindrem. Senzillament serà una exposició situada a l'atri de l'edifici, una intervenció arquitectònica a la part que dona al carrer Lepant. Per tant, serà una exposició oberta al públic que romandrà oberta fins a final de temporada, fins al 2 de juny. I és una intervenció que afectarà principalment a les columnes, a les 10 columnes d'entrada de l'edifici, on hi ha quatre eixos, quatre àmbits que expliquen com s'han confegit aquests 25 anys d'història de l'auditori. D'una banda, hi haurà un eix que tracta precisament d'una línia històrica de tot allò que ha passat en aquest edifici al llarg d'aquests anys, no des de la seva obertura, sinó des de la seva concepció, d'aquest context d'Olimpiades culturals i com això va prenent forma fins a la realitat que tenim avui dia. Després hi haurà un altre eix centrat principalment en les persones, en com s'ha configurat humanament aquest edifici, les que l'han configurat fins ara i quins reptes de futur tenim pel que fa a aquesta dimensió de persones. És a dir, com des de la mediació podem entendre això i què s'està fent en la dimensió de la mediació i de l'educació en tot aquest sector. Llavors, serà un altre eix que per nosaltres és vertebral, molt important, que és la qüestió de la transformació urbana. Com aquesta peça s'integra com una baula de transformació urbana que ens parla tant de porositat com d'una nova centralitat per Barcelona i com això s'articula amb tot un seguit de constel·lacions institucionals que donen forma en aquesta realitat que configura l'Auditori, TNC i tants altres equipaments que estan encara en curs de transformació. I finalment, un apartat dedicat a l'arquitectura tant física de l'edifici, que ens parlarà de què és aquest edifici, com s'ha configurat arquitectònicament, la llanterna també, no oblidem que fa poc s'ha restaurat i torna a lluir, literalment, i també la configuració institucional, quines institucions hi ha aquí dintre. Pensem que gran part de la població, malauradament, encara no coneix exactament què està passant aquí dintre. Per tant, pensem que aquesta exposició pot ser una bona ocasió per donar-la a conèixer. Això és tot. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies, Jordi. Com us comentava, mencionar simplement perquè ho tinguem clar, que la inauguració d'aquesta exposició és pròpiament la tarda mateixa del dia 22. Per tant, ja rebreu la convocatòria i ja ho farem oportú. Voldria acabar. Entrem a la segona part, si voleu, d'aquesta roda de premsa. Us farem caminar una mica. Parlant-vos d'inversions amb motiu d'aquest aniversari i aprofitant aquest context, hem volgut fer una actualització d'aquest equipament amb inversions importants per valor de més de 7 milions d'euros. La majoria d'elles, i aquest és el punt rellevant, encaminades a fer més sostenible i més respectuós aquest equipament amb el medi ambient. Per tant, actualitzar-lo i pensar en quins són els reptes de la societat actual i què és el que ens trobarem en el futur. Totes aquestes actuacions suposen un estalvi per a l'equipament d'un 25% de l'energia i dels consums que genera. Aquest paquet d'accions és molt divers, va des d'una sèrie de vinilats a les finestres més exposades al sol i, per tant, protegir-nos de la calor a l'estiu, fins a, per exemple, canviar tota la part d'aixetes d'ús públic de la casa, no?, per a l'estalvi d'aigua. Això ho vam fer, a més, amb patrocini i la complicitat de Groe, o fins i tot el canvi de tota la il·luminació a fer-la LED. Però, sens dubte, les dues grans inversions en aquest sentit que han fet un canvi més important han estat el canvi de tot el que és el sistema de climatització de la casa, aquesta per valor de més de 2 milions d'euros, i tota una instal·lació de plaques fotovoltaiques, que és la que ara visitarem, que ha suposat generar gairebé 700.000 quilowatts, estem parlant de pràcticament 2.000 plaques al sostre de l'auditori i que converteixen aquest equipament en l'equipament municipal amb més producció solar de tota la ciutat de Barcelona,
com que les catacumbes on tenim el clima són fosques i les fotos que sortirien farien una mica d'angúnia, hem decidit pujar-vos al sostre i, si us sembla, pujarem ara i mirarem les plaques solars. A més, voleu, bueno, encara faltarà una part de la roda que tindrà a veure baixar a la sala 1 i us parlaré de l'acústica, de la intervenció acústica que estem duent a terme i us l'ensenyarem in situ, tenim una sèrie de renders i us ho explicaré. Però si voleu parlar de, fer algunes preguntes ara, per si hi ha algú que ha de marxar, i després acabem i qui es vulgui quedar i acompanyar-nos fins al final us ho expliquem tot. Moltes gràcies. Ara que us tenim aquí, una de les grans preguntes és això mateix que vosaltres plantegeu, de per què estem d'esquenes al TNC, per què aquesta plaça de les Arts no s'ha aconseguit fer fins ara, perquè tenim grans eixos que hem peatonalitzat i no hem reparat en gastos i, en canvi, això no hi ha manera. Què passa? Bueno, jo ho he dit perquè és una pregunta òbvia que ens hem preguntat tots moltes vegades, perquè no es va concebre, jo crec que adequadament en el seu moment, segurament. I segurament que això hauria tingut un plantejament urbanístic diferent. Bé, aquest és un tema que està sobre la taula i que està en aquests moments amb un debat sobre com reurbanitzar una part d'aquesta zona, en contacte també amb la part més urbana. Això té un segon context, que és tot el desplegament que ha tingut en aquests moments, i les glòries, i que per tant li dona en tot el que seria l'eix d'equipaments, no només d'aquest tros de la plaça de les Glòries, sinó del seu conjunt, una nova virtualitat. No? Per tant, jo penso que és un tema que els propers anys el solucionarem, però sí és cert que parteix d'un element que ens fa preguntar justament el que estàs dient, i jo no he volgut amagar abans del comentari perquè és bastant reeixit, penso. Però en qualsevol cas, és un tema que està sobre la taula, ens preocupa a tots, i estem en aquests moments treballant en potencials solucions que ho millorin i que ho arreglin. Insisteixo que hi ha un context que ens ajudarà molt, que és el context de la nova plaça de les Glòries. Hola, volia saber la relació justament ara, que feu 25 anys, amb el Palau i el Liceu, pel Palau especialment, i què no està passant que t'agradaria que passés en aquesta relació, diguem-ne, amb el Palau. Jo no sé si les relacions han estat mai tan fructíferes com ara, no ho sé, no puc parlar pel passat, però em sembla que estan molt, molt ben engreixades. De fet, és un model bastant singular, el fet de que les cases de la música, les diferents grans cases de la música, treballin tant conjuntament, i no només les de la música, sinó els grans equipaments nacionals. Sabeu que tenim diferents projectes en marxa, no? Accions que fem com a la tardor per a públic menor de 35 anys amb el Vibe 35, però sobretot aquest projecte de la cultivadora, que, com sabeu, és un portal que aglutina tota la oferta de pedagògica dels diferents equipaments. Crec que és molt singular. I tornant a les tres cases de la música, en Barcelona Obertura, comentava abans el Xavier, l'activitat que fem a la platja, bueno, no ho sé, està molt engreixada realment la relació. Per tant, no em sé imaginar massa més històries. Sí que és cert que dins del programa d'aniversari veureu que fins i tot estem actuant al Palau, ho fem el mateix dia 1, i ho fem amb la nostra principal directora convidada, Marta Gardolinska, oferint la creació de Haydn, i es mostra d'aquest intercanvi constant. No? Nosaltres anem al Palau de forma natural i ells ens venen amb els cors i col·laboren amb l'orquestra. Bueno, el mateix concert de Cloenda que tindrem amb el Requiem de Verdi, doncs comptarem amb l'Orfeo. És a dir, és una relació molt, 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 molt engreixada, molt, molt saludable i molt fructífera, diria jo. No sé si... Quin seria el principal repte pels pròxims 25 anys? Hòstia, 25? No es fan plans a 25 anys ja, els plans són a 4 anys com a molt. Però jo crec que el Xavier, bueno, arrel de la primera pregunta, apuntava un dels reptes macos, crec que és que va més enllà de l'auditori, no? Que és com... A mi m'agrada pensar molt en Glòries, no? I com aquesta gran transformació d'aquesta centralitat que inicialment s'havia previst a Glòries i que no va acabar sent, que va acabar sent una... Bueno, al final d'alguna cosa o al principi d'una altra, i ara s'ha repensat i s'ha esmenat, doncs com nosaltres i el TNC i el mercat formem part de tota aquesta transformació. Jo diria que és un dels reptes macos.
També parlaria dels instruments propis. Estem en un moment superdolç de la banda municipal, on s'ha convertit en, diria, l'instrument de referència a nivell internacional dins del seu món, que sabeu que és un món amateur, i nosaltres ho hem enfocat, afortunadament, des de fa molts anys des d'una altra òptica, i ara amb una brillantor especial. Però no només, també de l'orquestra, hem fet un pas endavant. Crec que es fa obvi cada setmana qui vingui a escoltar i ens escolti regularment que estem en una altra fase, però això cal consolidar-ho. Això no és, vull dir, les coses es construeixen amb 5 o 10 anys i es destrueixen amb 2. Per tant, cal realment persistir. I tot el món digital, si voleu, com tothom, esperonats per la pandèmia, però no només, i d'enregistraments, és a dir, tot el llegat que pot deixar l'auditori a nivell de documentació, àudio i vídeo, on tothom està abocat, però nosaltres hem fet, crec, un esforç notable i que s'ha vist. És un camí fèrtil que caldrà nodrir. Ara mateix estem als inicis, simplement. Et parlaria d'aquestes coses. No he parlat amb el regidor molt concretament d'això i tenim pendent, però sí que un dels reptes que té aquesta casa, com tants d'altres, em consta que no som els únics a la ciutat, és d'espais a vegades, no? Perquè aquesta gran ciutat de la música que és l'auditori, doncs, el fet d'acollir tants instruments i l'escola i tothom a ple rendiment, doncs a vegades penses que potser podríem assajar, no sé, en algun altre espai i que l'actuació pròpiament succeís aquí i donar més rendiment, més versatilitat a l'equipament. Però això són coses ja de futur que són més complexes. Jo m'imagino la transformació urbanística com a element realment il·lusionant, que ja no en tomarem nosaltres, en tomaran altres. A veure si podem sentar les bases. Com que imagines tant, potser sí que ens podries explicar com te la imagines, aquesta reforma urbanística, just aquí. Ostres, en relació al TNC. No sé, jo crec que el regidor ha sigut molt prudent i ha fet ben fet, perquè és com una... Però sí que crec que hi va haver taules de treball al respecte fa anys. No sé, s'havia especulat, perquè és aquell David que diu que sí, no? I fins i tot s'havien imaginat teatres grecs, no? És una espècie de teatre grec a l'exterior. Imaginem-nos que fos gestionat o programat per les dues institucions, les tres institucions amb l'ESMUC. Bueno, en fi, hi ha moltíssimes possibilitats. Crec que, sobretot, urbanísticament caldria pacificar i obrir-nos cap a glòries. Ara mateix, amb l'arquitectura tal com està plantejada, sembla que hi ha un trencament, tot i que la Meridiana ja és glòries, no? Volia demanar-vos si em podríeu refrescar amb aquest augment de participació de la Generalitat com és l'organigrama del pressupost i les ajudes públiques. Sí, el 60-40 que us hem explicat en altres ocasions, és, bueno, en tot cas, és un 60% de titular de Ajuntament i 40% sí, no varia, i 40% Generalitat. Parles de que esteu en un moment dolç amb l'OBC també, de millora de l'orquestra i tal. Em pregunto una mica si no ser fidels als matinals del diumenge i que de tant en tant no es facin ha jugat en contra vostra en vista de la manca de públic que hi ha, no?, als matinals. Trobes que hi ha manca de públic? No, sí. No és cert. Amb dades a la mà, els diumenges. No. O sigui, sí que hi havia una baixada de públic i per això vam reduir l'oferta. És a dir, dels 24 concerts que oferim en temporada i que són susceptibles, diguéssim, d'abonament, la meitat s'ofereixen diumenge, són 12. I això es va fer, doncs, no sé, va coincidir amb la pandèmia, si vols, però fa uns anys vam anar reduint l'activitat, els abonaments de diumenge, però perquè hi havia una manca de demanda. Ara fan goig, els diumenges, no sé. Amb les dades a la mà, és a dir, si aïllem-la el diumenge, veuràs com el diumenge l'ocupació ha crescut. Clar, si ofereixes menys, creix l'oferta, no hi ha... I la banda va molt bé, sí, però bueno, la banda té la tradició de diumenge també, sí, diumenge a la tarda. En relació al nou festival, el Subsònic, aquest, si hi ha director o directora, diguem-ne, que porti la direcció artística, i si l'accent és amb la música electrònica o justament amb la hibridació de llenguatges o disciplines? És una bona pregunta. Bueno, sobretot la primera, diguéssim, és fàcil, és el mateix equip artístic de l'auditori, el que programem, el festival. I en referència a la música electrònica és vehicular. És a dir, la idea és que caminarem més i més en direcció de la música electrònica. Aquesta primera edició, és veritat que
es planteja des de la hibridació pràcticament en tots els espectacles, no té per què ser així, no té per què ser estricte. Hem fet un esforç, si voleu, en aquest sentit, però la música electrònica serà el vehicle d'aquest festival. Bueno, podeu fer preguntes, ara anirem plegats, caminarem i teniu temps per preguntar tot el que vulgueu, si hi ha alguna cosa. Que va construir Moneo al cap de 25 anys està en forma o no ha sortit deficitari, no, l'assumpte arquitectònic? Bueno, ara això ho podem contestar una mica tots perquè ells han viscut més la història que jo, segur, però des de l'ús jo crec que és un edifici que és evident que és austere looking, que jo els dic als meus companys internacionals quan venen a visitar-ho, des de fora, no? És berlinès, és d'aquesta estètica i potser tenim més visites d'arquitectes que de turistes, no? Però l'ús intern és una passada, està molt ben pensat, les distàncies estan ben medides, la qualitat acústica és excel·lent, després parlarem més si voleu a la sala 1, però en totes les sales tenim molts recursos, molta polivalència, tenim aquí el David representant de l'ESMUC que també ens pot parlar. Evidentment, en tot cas, quan es vol fer una cita de la Musique i hi ha dues illes, donen el que donen i es generen una intensitat de treball que fa que a vegades sempre et falta espai, però és que ens faltaria espai segurament si estéssim a la Filharmonia de París. Vull dir que, però en qualsevol cas, jo la valoració que en faig és molt, molt positiva. Ara, un dels llocs que visitarem propiament al mes d'abril és la Elbphilharmonie d'Hamburg i ho veureu quan hi sigueu. Només per accedir a l'edifici has de fer una rampa, és una cosa, una salvatjada, és a dir, és fantàstic, és meravellós, és extraordinari, però l'edifici com a pràctic no és. És un edifici que planteja molts reptes i una despesa, diguéssim, estructural de consums que abans parlàvem, la de l'auditori, l'has de multiplicar per 20 si parles de l'Elbphilharmonie d'Hamburg. Per tant, no està gens malament. Jo estic molt content, crec que és un edifici molt pràctic i que funciona. No sé què opineu des de... Jo coincideixo en que hi ha alguns elements d'aquest edifici que són a vegades un pèl sorprenents, no? Els recorreguts interns, per exemple, a mi em semblen sorprenents, però és veritat que té una caixa que tothom diu que funciona de nassos, que està molt bé, que té una acústica molt bona, i per tant és un fet. Ara, sí, segurament que és un edifici que en el seu moment hauria pogut ser objecte potser d'una reflexió col·lectiva més... Potser també tenia uns referents, no ho sé. Però sí, és veritat que té certes incomoditats. Les sé perquè, a més, les expliqueu vosaltres. Per tant, en subconscient. És un fet. Volies dir alguna cosa, Xavier, abans? Sí, volia fer un comentari abans sobre una pregunta que has fet sobre objectius dels propers 25 anys. A veure, és difícil dir-ho, però jo crec que hi ha una cosa que hauríem... plantejar-nos tots en el marc de les polítiques culturals i de la funció dels equipaments d'una manera clara i contundent, que és l'objectiu als propers anys és la música i la ciutat, la música i els ciutadans. I, per tant, entendre que els grans equipaments no són un objectiu finalista, sinó un intermediari, és a dir, una eina. Calia que fossin finalistes en bona part en els darrers anys perquè, al final, som una societat i una ciutat que, fixa't que té equipaments, ara hi ha més, però amb una curta història. No venim d'un desenvolupament cultural de la Segona Guerra Mundial, sinó que som, dissortadament, tard o arribats a la democràcia. I, per tant, això té una certa complicació. I, a més, no només arribem tard a la democràcia, sinó que pocs anys després arriba això que anomenaríem el fenomen digital, que també crea un sotrac enorme i crea una mena de distorsió. Aquest desplegament cultural que han fet països europeus amb 40 anys, aquí s'ha fet amb 10, i a partir d'aquí apareixen altres dubtes i altres problemes que dificulten la seva evolució. Però fixa't que quan els equipaments culturals esdevenen una finalitat en si mateix, apareixen problemes en el món de la gestió cultural. Corporativismes, plantejaments, a vegades, molt endogàmics, que trenquen una miqueta aquesta idea profunda i necessària que el repte és com la música i la ciutat estableixen un idil·li
que permet trencar fins i tot les fronteres dels equipaments amb l'espai públic, a vegades amb espais no tan habituals, però que són perfectament hàbils per fer activitats de caràcter cultural on tenia a vegades certes pors. Aquest és el repte. És així de senzill i així de complexa. No hi ha massa més. Jo, si em permeteu, sí que també voldria fer una reflexió, ja no tant com a model, discurs de ciutat, sinó com a discurs de país, i ho vinculo també amb la relació Gratani o els equipaments nacionals, que fins on, pel que ens expliqueu, realment aquests últims anys s'està treballant molt més i jo crec que hi ha molta més consciència també de responsabilitat d'aquests grans equipaments nacionals, i vull dir el Palau, el Mercat de les Flors, el Lliure, el TNC, l'Auditori, i me'n deixo un, i el Liceu, per treballar pel conjunt del país. I en aquest sentit sí que és veritat que jo crec que aquests 25 anys han de servir també perquè l'auditori sigui l'auditori de, també, que la seva programació i el seu reflex ajudi també a alimentar les programacions de la resta d'auditoris del país, que déu-n'hi-do com s'han reforçat els darrers anys, i com intentem que aquests grans equipaments nacionals, que al final són les capçaleres d'aquest sistema, facin aquest gran esforç que estan fent perquè les seves produccions arribin a tota la part del territori. I això sí que realment és un model de política cultural. I altres models són bàsicament el que a través de mitjans de transport d'una altra manera es vol portar el públic d'altres ciutats fins a la capital. Crec que no és el model català, sinó que el model català el que treballa és amb aquesta creació de circuit a nivell de país, i en aquest sentit els equipaments nacionals, i que aquests darrers anys amb projectes, per exemple, com els de la cultivadora o tot el que, és, que tindrà molta potència des del punt de vista de formació de públics i tots i les accions concretes que fan pel tema dels menors de 35 anys, tot això, d'alguna manera, també està enriquint la resta del sistema cultural i en aquest sentit de l'ESPEM, del sistema públic d'equipaments escenicomusicals del país, i que d'alguna manera estan fent com de tractors i que són els que d'alguna manera ens estan marcant cap a on hem d'anar i ens ajuden també a construir un país sencer, vull dir que tinguem bona programació a tot el país. No cal dir-ho perquè ho diu tothom, en aquest país tenim molt de talent i jo penso que, de fet, tots els països tenen molt talent, i jo crec que aquí la diferència és com cada país sap aprofitar el que té. I jo crec que això també serà un repte els propers 25 anys, és que tot el talent que estem creant, que s'està formant, siguem capaços d'acabar-lo de consolidar gràcies a institucions de prestigi com els equipaments nacionals ens permeten internacionalitzar, però també amb la seva col·laboració i la resta dels municipis de Catalunya crea aquests circuits que són tan importants perquè al final la gent que comença es foguegi i vagi practicant i acabem tenint i acabem assolint el nivell d'excel·lència que el país es mereix i que es mereix la gent que participa d'aquestes arts. Moltes gràcies. Si us sembla, ens movem